Benvinguts i benvingudes a Estudi a la URB, a l'Espai Radiofònic, conjuntament amb la Universitat Rovira i Virgili. Us volem donar a conèixer diversos graus que imparteix la nostra universitat amb la finalitat que des de la veu dels professors, els alumnes i els graduats en aquest sector ens diguin una mica com tracten aquests estudis, aquests graus, i d'aquesta manera els alumnes, els futurs estudiants, es puguin fer una millor idea i requereixin del seu futur, escollint una o altra titulació. Avui, aquesta setmana concretament, ens centrem en el grau d'enginyeria de sistemes i serveis de telecomunicacions. I això què significa, de què es tracta? Doncs ho parlarem ara amb els nostres convidats, que passo ja a saludar. D'una banda tenim per aquesta banda el Joan Manuel Canals, estudiant de tercer grau d'enginyeria de sistemes i serveis de telecomunicacions. Joan Manuel, benvingut. Hola, bona tarda. Tenim també la Eva Pujal, Software Engineer a System Siberia, que és també exalumna de la URB. Benvinguda. Bona tarda. I de l'altra banda tenim el professor d'aquest grau, el David Girbau, responsable d'ensenyament del grau d'enginyeria de sistemes i serveis i telecomunicacions. Benvingut. Hola, i a la figura de l'ocupador, que és aquesta figura així que ens aporten una mica més directa, el Guillermo San Juan, gerent i fundador de Pentadom Edificios Inteligentes. Benvingut. Hola, bona tarda. Si us sembla, comencem per aquesta banda. Aquest títol que potser a la gent encara no s'acaben de fer una idea exacta de què significa aquest grau d'enginyeria de sistemes i serveis de telecomunicacions. David, com ho podríem explicar? En què consisteix? Bé, bona tarda. Jo crec que per explicar què són les telecomunicacions, el que hem d'explicar actualment és que la societat tendeix a ser cada vegada més una societat digital, tots tenim telèfons mòbils, tots fem servir internet, i és en tots aquests aspectes on l'enginyer de telecomunicacions ens pot oferir solucions. Per exemple, tot el que té a veure amb les tecnologies, les aplicacions i la connectivitat, la programació d'un telèfon mòbil, tot el que té a veure amb el que es coneix com la Internet de les coses, un internet que va més enllà de l'internet de les persones, on hi ha objectes que també es connecten de forma automàticament a la xarxa. Per exemple, podem parlar de vehicle connectat, vehicles que estan connectats no només al GPS, sinó a múltiples sensors, i que d'aquí poc temps veurem com es condueixen de forma automàtica. Podem parlar doncs, de la indústria 4.0, podem parlar de totes les eines i les tecnologies de les TIC aplicades a la medicina, o que es coneix la telemedicina. Podem parlar també del que són les xarxes de sensors, que ens permeten recollir dades de molts sensors, pujar-ho al núvol i a partir d'aquí prendre decisions per actuar sobre diferents qüestions, doncs, per millorar, per exemple, la vida de les persones, millorar la vida de les persones que viuen en una ciutat. I això ens porta a aplicacions com són les ciutats intel·ligents, les smart cities, o les cases intel·ligents, com tenim aquí el Guillermo, d'una empresa que es dedica a treballar amb cases domòtiques o cases intel·ligents. Crec que una mica aquest seria el context del que són les telecomunicacions actuals, sense dependre de vista que hi ha tota una sèrie de disciplines relacionades amb les telecomunicacions que venen de molt lluny, de fa ja anys, que són unes disciplines doncs, que en podem considerar més tradicionals i que són les que ens donen un suport teòric a totes aquestes aplicacions que fem servir en la vida doncs, diària a les persones. Ve d'anys enrere, però molt actual, no?, amb les tecnologies i amb la innovació d'avui en dia. Per tant, suposo que és un grau que se va renovant contínuament. Sí, hem fet un pla d'estudis fa 3 anys, l'any 2016, i gràcies a poder fer aquest pla d'estudis ens ha permès introduir totes aquestes noves tecnologies que d'altra forma doncs, fa uns anys no es veien ni es podien treballar. Per tant, sí, les tecnologies tradicionals hi seguiran sempre, són la base, però a partir d'aquí doncs, cada dia ens surten noves aplicacions. Estem en un entorn tecnològic, això vol dir que l'evolució és absolutament ràpida i per tant els professionals d'aquest àmbit han de ser professionals capaços d'adaptar-se contínuament a nous programari, a noves tecnologies, a nous instruments, etc. Uh-huh. Eva, en el teu cas, com a exalumna, per què vas escollir aquests estudis en el teu cas? Bueno, a mi per una banda m'agradava molt tot el tema de les matemàtiques, les físiques i tot això que havíem fet durant el batxillerat i l'ESO. I després també tenia molta curiositat per tot el tema de les telecomunicacions, els mòbils, com funcionava una mica tot. I vaig trobar doncs, en aquest grau que ho combinava una mica tot, no? Perquè els primers anys sí que feies una mica així de física, matemàtiques, totes aquestes assignatures que m'agradaven. I també més endavant doncs, em permetia començar a conèixer tot el món de les telecomunicacions, que realment abans, durant el batxillerat, ja això realment no aprens.
Explica'ns la teva dedicació actual i si té més o menys a veure amb el que tu ja anaves plantejant-te. Sí, jo estic desenvolupant software i també faig de consultora tecnològica. Estic a T-Systems Iberia, que és una consultora, i bàsicament ens dediquem a desenvolupar software per clients que necessiten solucions i nosaltres els hi proporcionem. I... Era el destí que anaves marcant quan vas iniciar aquests estudis o va anar derivant...? Sí, bueno, durant els estudis vaig veure que m'agradava més tota la part de... més enfocada a la programació i doncs estic treballant d'això, així que sí. Uh-huh. La teva experiència amb la URB, per què vas escollir aquesta universitat i què destacaries? Bueno, principalment perquè la tenim aquí al costat de casa i és un luxe poder estar estudiant al costat de casa i no cal no haver de moure't ni anar lluny per fer el que t'agrada. I després també ha estat molt bé perquè treballem amb grups reduïts i el professorat està molt per tu, no? Que igual amb altres universitats que són molt grans no tens un tracte tan proper com a la URB. Mm-hmm. Molt bé. Joan Manuel, en el teu cas, estudiant del tercer grau ja, no?, d'enginyeria, en el teu cas, per què vas decidir cursar aquests estudis? A veure, per mi és difícil perquè jo tenia molts dubtes abans de començar, però sí que és cert que vaig acabar decidint escollir aquesta carrera perquè... podem dir així de forma col·loquial que sóc un friqui de totes les tecnologies i a mi em xiflava, per exemple, tot el tema de, perquè ens fem una idea, de les assistants d'Amazon o tots aquests aparells que estan connectats i que són intel·ligents, a mi em semblava algo, no entendre-ho em motivava a voler entendre-ho. Llavors, aquest va ser... un dels principals motius pels quals vaig escollir aquest grau, entre altres coses, és a dir, aspectes com que es toqui software i hardware de forma conjunta, toquem aquestes dues branques, va ser una forma de dir, escolta, no em destinaré només a aprendre software com altres enginyeries com la informàtica o hardware com electrònica, sinó que combinarem ambas branques i a partir d'allí, si vols especialitzar-te en alguna cosa més específic, pues ja més endavant ho faria. Llavors m'aportava primer aquesta curiositat per aprendre aquestes coses que m'agraden i en segon lloc aquest ventall de possibilitats que t'obre saber de les dues branques. Uh-huh. En el teu cas, per què vas escollir aquesta universitat i no sé si s'estan complint les teves expectatives? Sincerament, s'han complert més enllà del que jo esperava perquè jo venia d'un institut petit, del Vidal i Barraquer, el tracte era molt proper amb els professors i jo pensava que això s'acabaria perquè això és el que ha dit que és un luxe, però ha sigut aquest és un dels grans aspectes que destacaria, que és la proximitat que hi ha amb els professors. Sempre s'obren aquell alumne que vol aprendre i que vol estudiar, sempre s'obren a prestar-te aquest ajut, a moure's per donar-te allò que necessites. Llavors aquest és un de les primeres coses i com diu ella, aquest luxe de tenir la universitat al costat, jo agafo l'autobús davant de casa meva, em deixa a la porta de la universitat i al tornar el mateix, és un luxe. Llavors, són aquestes dues coses que destacaria. Després, altres coses, com per exemple la quantitat de les pràctiques. Fem moltes pràctiques en grups molt reduïts i fins i tot ens han deixat arribar material dels laboratoris perquè l'emportem a casa i podem seguir desenvolupant algun dels projectes que ens plantegen. En aquest sentit, pues, jo és el que destaco del grau aquí a la URB. Et queda un any, no sé si ja tens decidit a què t'agradaria dedicar-te o encara ho estàs rumiant. Sí, ho estic rumiant perquè m'agraden moltes coses. Llavors, no et podria dir, aquest estiu, el David a lo millor us ho explica després millor, però s'ha mobilitzat per destinar-nos a una empresa a fer pràctiques durant l'estiu i a mi m'han agafat una empresa aquí a Barcelona i com a desenvolupador de firmware i aquesta part m'agrada molt, tot el que és programació de microcontroladors, etc., FPGAs i tal, aquest tema m'agrada molt, però sincerament m'obro qualsevol cosa. No tinc un... Comentaves la importància de les pràctiques en empresa. Guillermo San Juan, en el vostre cas, parla'ns de la teva empresa i quina importància té en aquest sentit respecte a la universitat. Bueno, en primer lloc, doncs, la meva empresa bàsicament es dedica a una de les parts que he comentat
el David al començar, el control de les vivendes i de les ciutats, no? Que avui està una mica tan de moda, no? Nosaltres el que fem és, bueno, una mica assessorar i proporcionar tota aquesta tecnologia que sigui necessària per tindre un major control d'això de les vivendes i de les ciutats, per tal de garantir, doncs, un major confort, una major seguretat, una major comunicació entre les persones, entre les coses. I llavors, bé, a partir d'aquí, doncs, nosaltres fem aquesta feina i bàsicament nosaltres hem confiat en la URV perquè, bueno, jo personalment, igual que els meus socis, vam estudiar aquesta carrera fa molts anys, de fet vam ser la primera promoció i, bueno, sabem reconèixer que aquesta universitat ens va donar, doncs, aquestes nocions per poder fundar aquesta empresa, no? I amb sort, doncs, tirar endavant, i per això, bueno, també volem confiar en els alumnes que avui dia estan sortint per ajudar-nos a seguir creixent i també a seguir que ells creixin, no? En el seu desenvolupament com a estudiants i després en el futur en el món laboral. Tu també ets exalumne, per tant, què destacaries en teu cas i per què vas escollir aquests estudis? Bueno, en el meu cas, doncs, va ser una mica també la novetat, perquè al ser la primera promoció, doncs, fins ara de carreres tècniques, doncs, hi havia informàtica o electrònica i una miqueta, doncs, també em va cridar l'atenció aquesta doble opció, no?, de tocar, doncs, la part de programació i també la part més, diguem-ne, de hardware i tocar més material, no?, fer més pràctiques i, bueno, això va ser una de les coses que també em va cridar l'atenció. Aquestes dues coses, al final, em van fer decidir per començar telemàtica o telecomunicacions en el seu moment. Uh-huh. David, quins serien els estudis previs que es necessiten per cursar aquest grau i com està estructurat, perquè ens fem millor idea? A veure, aquest és un grau d'enginyeria, això vol dir que són 4 anys, 240 crèdits FTS, i els alumnes que volen venir a estudiar aquest grau majoritàriament són alumnes que provenen de batxillerat, sobretot del batxillerat tecnològic, no? Tot i que també tenim algun que no ve del batxillerat tecnològic i que no té problemes si està motivat per seguir els estudis. Ens ve gent també de cicles, des de cicles formatius, en funció del cicle que han estudiat, els convalidem entre 39 i 51 crèdits, això vol dir que quasi els podem arribar a convalidar un any d'estudis. Però de cicles, doncs, aproximadament ens venen un 15-20% dels estudiants. La majoria ens venen de batxillerat. Uh-huh. Quines sortides professionals ens podem... El ventall suposo que és molt ampli, però quines són potser les més destacades? A veure, el ventall, com hem anat comentant, és molt ampli. Les telecomunicacions podríem dir que són frontis o estan entremig, o que seria tota la part de comunicacions, electrònica i informàtica. Llavors això fa que cobris moltes portes, no? Que el ventall sigui absolutament gran. Llavors, dir majoritàriament acabaran fent una cosa és molt difícil. Per exemple, ara tot el que és enginyer de software, web developer o treballar amb sistemes embedded, FPGAs, etc. Hi ha molta sortida. En aquest moment, doncs, és un, probablement cap on acaben bona part dels estudiants que finalitzen aquest grau. Però no ens hem d'oblidar, perquè n'hi ha alguns que també acaben programant mòbils, altres, doncs, acaben amb consultories, alguns, doncs, treballen en temes de Big Clinical Data, o sigui que els tenim escampats en moltíssims àmbits. És segurament un dels grans trets característics d'aquest grau, no? Que no et limites a tenir una sortida o que tinguis un mainstream dedicat cap a un lloc molt concret, sinó que tens moltíssimes sortides. Tot el que són les TIC actualment estan penetrant en molts sectors. Hi ha molt poques empreses actualment que no necessitin enginyers TIC i no cal que siguin empreses de base tecnològica, poden ser empreses de qualsevol cosa que necessiten professionals en l'àmbit d'aquest de les TIC. Llavors una mica donem sortida a tota aquesta demanda. Comentaven l'Eva i el Joan Manuel aquest tracte amb els professors. Vosaltres també aprecieu per part dels alumnes que tenen aquesta confiança en vosaltres, aquesta propania, el deixar-se aconsellar també? Sí, per exemple, avui he dedicat tot el matí a fer tutories a alumnes de primer, no? I és una de les característiques de la nostra universitat, intentar ser propers. No deixem de ser una universitat i, per tant, hi ha una exigència, hi ha un... hi ha persones, doncs, que aproven més, persones que aproven menys, persones, doncs, que estan més contentes, persones que estan més desil·lusionades en aquesta època, doncs, d'exàmens, és normal, però dins això intentem sempre ser molt propers i ja et dic, jo m'he passat avui tot el matí fent tutories amb alumnes de primer, doncs, per veure com els està acabant d'anar tot el curs, per veure, aconsellar-los què fer el proper curs, de què matricular-se, i un
un cop estan a segon i tercer, evidentment doncs, els grups van ser cada cop més reduïts, perquè el primer, l'ETSE, l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, el tenim un primer que és pràcticament comú. Això vol dir que tots els estudiants vagin a l'enginyeria que vagin, la major part d'assignatures les fan conjuntament. Això fa que siguin assignatures doncs, amb molts alumnes. Però conforme avancen cap a segon i tercer, on cada alumne se'n va cap al seu grau, doncs, els grups es van reduint i el tracte intentem que sigui doncs, molt proper fins a arribar al punt doncs, que intentem una mica que aquells alumnes que vulguin aprendre més doncs, no limitar-los, és a dir, que donar-los més i més i més i aquell alumne doncs, que realment vol aprendre, arribem al punt això que comentava Juan Manuel, no? Que els deixem material perquè se l'emportin a casa i puguin ampliar doncs, els seus coneixements o ampliar les pràctiques i treballar a casa, no tenim cap inconvenient. Guillermo, aquesta importància del tracte amb les empreses i els alumnes, com ho podríem explicar? Suposo que és tant un benefici com per al propi alumne com per a la pròpia empresa, no? Sí, evidentment, al final el benefici és doble perquè tant que l'alumne doncs, té aquesta oportunitat d'entrar al món laboral i una miqueta veure com funcionen les coses i quina és la realitat, no, del món laboral, que a vegades doncs, no ha de ser exactament el que has estat veient durant la universitat, no? Acabes fent pràctiques diferents o acabes veient bueno, coses diferents, no? Llavors nosaltres oferim aquesta possibilitat a canvi també doncs, que ells dediquin certes hores cap a l'empresa doncs, que també doncs, són bones perquè ens ajudin a, doncs això, el que deia una miqueta, no? A poder créixer i que tots aprenguem d'aquesta experiència. Uh-huh. Per acabar, quin missatge podríem enviar a aquests futurs alumnes de per què haurien d'estudiar aquest grau, aquests estudis i que s'acabin de decidir? Comencem per aquí, si et sembla, Eva. Bueno, primer que hi ha molta sortida laboral, així que poden estar segurs que al sortir trobaran feina i, com ha dit el David, o sigui, estem en un món que cada cop és més digital, cada cop es necessiten més professionals i és un món apassionant perquè al final tot està connectat, o sigui, sempre sentim 5G, doncs, l'internet de les coses, robotització, tot això i és una carrera que et permet adquirir coneixements en aquest àmbit i no sé, el futur és prometedor. Joan Manuel? Bé, ha fet ja el resum molt bé ell, així que poca cosa tinc a dir. No, jo parlaria ja de la perspectiva de l'alumne, torno a dir, el tracte amb els professors, les classes reduïdes, que tenim que la quantitat de pràctiques, moltes assignatures, el 50% són pràctiques, tenim assignatures fins i tot que fem 2 hores de pràctiques a la setmana i 1 hora de teoria. Òbviament és necessari fer teoria per fer pràctica, però destacaria aquesta visió de l'alumne i si no convido a que vagin a les portes obertes, ara no sé si hi ha o no, però que es posin en contacte amb la universitat, que veuran quin és el tracte que hi ha, que no perdin l'oportunitat de contactar amb ells. David? Bé, jo crec doncs, que qualsevol alumne que estigui acabant ara els seus estudis de batxillerat, de cicles formatius, que tingui passió per tot el que és la tecnologia i especialment el que és l'àmbit de les TIC, de les tecnologies de la informació i les comunicacions, crec que és una carrera que segurament omplirà una mica tot el que són les seves aspiracions i que, bueno, sortirà amb tota una sèrie de competències tècniques que s'ho passarà bé estudiant. També crec que és algo que és important, no? Que no només estudis i aprenguis, sinó que durant els estudis pues, t'ho passis bé. Alhora doncs, estem intentant donar tota una sèrie de coneixements d'àmbits no tan tècnics, però que creiem que el mercat de treball cada vegada valora més, competències de l'estil de saber treballar en equip, saber treballar en un projecte, saber doncs, gestionar un projecte, saber gestionar la innovació, ser adaptatiu a tots els canvis, saber-te adaptar als canvis, saber resoldre problemes. Volem que els alumnes s'equivoquin, perquè un cop s'equivoquen aprenguin a solucionar-ho i és algo que això doncs, és millor equivocar-se a la universitat que equivocar-te quan estàs a l'empresa. Per tant, jo crec que no només els donarem tota una formació tecnològica, sinó que els donem una formació també en tots aquests altres aspectes que cada vegada més doncs, el currículum per competències s'està imposant més sobre el currículum per coneixements. A més, també hi ha la possibilitat de fer estades a l'estranger, oi? Correcte. En tots els graus de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria pues, donem la possibilitat de fer una estada de mig any, d'un any a l'estranger. Tenim molts partners a diferents punts, sobretot d'Europa, i donem moltes facilitats doncs, perquè els alumnes també vagin a l'empresa, puguin fer pràctiques a l'empresa. Aquest any, per exemple, tots els alumnes de tercer estan aquest estiu treballant en diferents empreses, amb possibilitat de continuar fent el treball fi de grau. Uh-huh. I
Sí, o sigui, intentem que estiguem al màxim de connectats amb la realitat, amb la societat, no estar només reclosos dins el que és la titulació i estudiar, no? Sinó que vegin tots aquests altres aspectes que creiem que també són molt importants. Guillermo? Bé, jo per una banda afegiria que, o recalcaria la part de que aquesta carrera té moltes sortides. Nosaltres és l'experiència ja de més de 15 anys en món laboral en aquest sector, doncs al tindre tanta varietat, crec que això el que facilita és un dels problemes que tenim avui dia, que és en el món laboral, doncs, que hi ha molta gent a l'atur, no? Doncs jo crec que amb aquesta carrera i amb el ventall de possibilitats que té, doncs garanteix fàcilment que es pugui tindre una viabilitat a l'hora de trobar feina, no? Que això en moltes carreres no és així. I l'altra segona cosa que m'agradaria afegir és la capacitat que té aquest món en el que estem de variar i de canviar. I això a mi sobretot m'apassiona molt perquè és molt canviant i per tant doncs, al final no hi ha monotonia, no acabes fent cada dia el mateix, sinó que cada dia tecnologia varia, canvia, surten coses noves i s'està contínuament evolucionant, no? I això és un repte que bueno, a mi personalment m'agrada i que crec que la gent que està en el món de la tecnologia doncs, també. Llavors jo crec que és un al·licient més per escollir aquesta carrera i aquest món de les tecnologies i de les telecomunicacions. Per tant, aquests estudis són l'inici, no? Després s'ha de seguir continuant actualitzant-se. Molt bé. Doncs no sé si ens han deixat alguna cosa que vulgueu destacar per aquest cantó o per aquest, i si no, doncs només emplaçar aquests estudiants, aquests futurs alumnes, com deien, que si s'acaben de decidir, que poden entrar a la pàgina web de www.urb.cat, on trobaran tota la informació del grau i les formes d'inscriure's. Doncs nosaltres agraïm que ens hagueu acompanyat, donat molts més detalls sobre aquest grau. Esperem que aquests alumnes, com deien, s'acaben de decidir i que per molts anys més. Moltes gràcies. Gràcies. A vosaltres una setmana més. Moltes gràcies també per la vostra atenció i ens retrobem. Thank you.